Grup Àuria està formada per Taller Àuria i Fundació Àuria. En una, Taller Àuria, estem donant el suport a les persones en el treball, estem creant llocs de treball per a persones amb greus dificultats amb malaltia mental, amb disminució psíquica. I a la Fundació estem donant assistència a les persones, qualitat de vida. Dintre del que és Taller Àuria hi ha diferents tipus i línies de negoci. Els serveis públics, la cosmètica, les botigues amb la seva empresa de molt tacte i també tindríem Gust Àuria donant servei a residències i a casa dels avis. En aquest sentit hem trobat col·laboració en la Càmera en tres sentits. La formació, pilar essencial per a la nostra estructura, en tema de costos, ventes, etc, etc. El que són registre de marques de la nostra línia de perfumeria i cosmètica i també, en un futur, la nostra decisió de prendre part en el que és la internacionalització. Tenir la delegació de la Cambra en el nostre territori i la proximitat ens facilita la nostra labor. Si vols solucions per a la teva empresa, apunta't al Club Cambra. Nosaltres ja en som.